El claustre de la Universitat Politècnica de Catalunya es convertia en el primer a l'estat espanyol i un dels primers al món en aprovar una moció en suport a Palestina que instava els òrgans de govern de la universitat a aplicar el boicot acadèmic a Israel. En el seu lloc van aprovar un text completament descafeinat, dirigit a alimentar la lògica d'assenyalar les dues bandes que clarament fa un rentat de cara a l'aparell sionista. Davant d'aquesta situació, exigim a la direcció de l'UPC que apliqui el mandat democràtic del claustre i trenqui totes les relacions de la universitat amb qualsevol universitat, centre de recerca o empresa israeliana o vinculada a l'aparell militar d'Israel, perquè altrament la universitat passarà a la història com un agent còmplice del genocidi a Palestina. Prou complicitat amb l'estat genocida d'Israel, visca la lluita del poble palestí. Visca la lluita del poble palestí! Companyes solidàries han ocupat una seu d'Indra a l'Hospitalet! ¡Libertad! ¡Palestina!